Anem a començar en la província de Castelló i vaig demanar, per favor, que es facin col·locar. Sí. Un aplaudiment molt fort per a ells. Orfeó de Roser, sentirem també la coral de Virgen Sant Sebastián, Orfeó de Goyo Ortega, a la coral professional de Friedrich, coral Sant Marc de Tenser i al piano Carmen Muratero. Van a interpretar les peces Aren Loyaú, una lágrima, la gavina y Cançó de tres de una princesa negra, de Antonio Rodríguez Sabanes. Es un preciós conte al voltant de la princesa Loyaú. Es tracta d'un conte al voltant de l'avarícia, d'un sultán que volia tenir una filla, s'han fet delanteu dels béns, ni més ni menys, i va pagar car, aquesta avarícia, va pagar-la amb la vida de la seva filla, la que va haver de sacrificar. Anem a començar ja, que disfrutem. Posar-se els nens a tothom també. Vinga, els orfeons representants de la província de Castelló.
que bajar por aquí, ¿vale?